Home, jo crec que per ells és interessant perquè potser és una cosa que, si entrar en contacte amb el món científic, és una cosa que potser encara no han fet i que està bé i que és un ambient bo per fer-ho al PRBB. I potser doncs, els hi obre, no sé, aquest gusanillo de potser seguir una carrera científica. A l'institut pensem que és superinteressant això, no? Que puguin veure què poden fer ells si segueixen amb estudis científics, no? Que s'està estudiant i que s'està recercant actualment a nivell mundial, no? I a nivell sobretot europeu. I sortir això, sortir una mica de les aules, una mica dels laboratoris, de l'institut i anar una mica més enllà. Hem recordat el que és un gen, un cromosoma, l'ADN on es troben dins la cèl·lula i després hem explicat o hem parlat de com se seqüencia, com s'analitza i per què serveix. I el que hem fet és un repàs de les tecnologies, com han evolucionat en els darrers anys, des de les primeres fins a les ultimíssimes tecnologies de seqüenciació d'àcids nucleics. Pel científic sempre és interessant explicar la feina que fem i de fet jo crec que és una obligació nostra explicar a fora la feina que fem a dins dels laboratoris, no? I sempre és maco veure com des de bastant petits s'interessen per aquests tipus de temes i amb sort potser despertes alguna vocació. Doncs m'ha agradat visitar el laboratori de genomes perquè, bueno, no hem vist mai un laboratori així professional amb màquines tan rares que no sabem ni per què serveixen i, bueno, m'ha semblat interessant, també. M'ha semblat molt interessant anar al laboratori perquè allà hem pogut veure les màquines amb les quals poden seqüenciar el genoma i, sobretot, m'ha semblat molt curiós l'evolució d'aquestes màquines perquè al principi costava molt tant de diners com d'esforç i ara ho podem fer amb una màquina petitona que, clar, segueixen necessitant grans ordinadors per fer-ho, però que igual m'ha semblat molt curiós l'evolució i m'ha agradat veure-ho.